En el capítol anterior, la celebració de Sant Patrici ens va servir per acostar-nos a les noves generacions d'irlandesos que s'han instal·lat a Catalunya. Ho van fer a través dels pubs, centres de la vida social a Irlanda i ara també aquí, pont de trobada entre totes dues cultures. En aquest capítol ens acostarem un cop més a la seva gastronomia i tradicions, als seus orígens celtes i al sistema que va regir la societat de l'illa d'Eire fins que van arribar els britànics, el clan. Estàs molt arrelat aquí, ja no... Però sí, el cognom fa que ja quan estudies a l'escola i a l'institut i tot això, doncs ja veus que no és igual que els altres cognoms, no? I per tant, n'ets molt conscient de que això ve de lluny. Tampoc era desconegut el terreny, a la zona, Tortosa, Ulldecona, Benissanet i tal. Som O'Callaghan, però aquí ens deien O'Callaghan. Ho deien en totes les lletres. Després he averiguat, això és una versió anglesa, no? Perquè l'autèntic nom en gàl·lic és O'Shela Cheain, o alguna cosa així. Montserrat Bellpuig, o Càlaghan, sí, és aquesta d'aquí. La casa és aquesta de la cornisa de fusta, aquesta primera. Sí. És una casa antiga que era dels meus avantpassats. Vostè és dels O'Callaghan? Sí, O'Callaghan, sí. Soc nascut a Tortosa, jo. Sí. Home, els O'Callaghan són de la família molt antiga d'aquí. Sí, i tant. Aquest carrer es dia O'Callaghan, antes. Ara es diu Morada de Dalt, però, bueno, durant el franquisme es va dir Calla de los Canónigos O'Callaghan. I si vostè és O'Callaghan? Sí. Si és família de la senyora Montse? Sí, i d'ell. Sí, bueno, el vaig conèixer fa molts anys. Ja fa molts anys, sí. Era abogat o alguna cosa així, no? Era químic. Era jutge. Químic. Químic. En Joan és enginyer industrial i per tant de ciències, com l'últim propietari de la casa, fill d'un oncle besavi que era registrador. Hola. Bueno. Me n'alegro molt de veure't, que després... La casa d'Ulldecona, però, catalogada pel municipi, encara no l'havia visitada mai. Hi viu la Montserrat, la viuda del químic, que es deia Lluís. Tots dos eren parents de lluny i la casa és plena de quadres i referències a la família O'Callaghan. I este era... Quin O'Callaghan era? És l'avi. El teu avi? Sí. Vale. En Joan ha pensat que era un bon lloc per començar aquesta història, enraigada des de fa gairebé 2 segles a les Terres de l'Ebre, des que un irlandès s'hi va establir poc després de la Guerra de Successió. Aquí diu, és un llop que surt d'uns arbres. Hi ha petites variants d'això. Des d'aleshores, els O'Callaghan han estat part important de la comarca. Notaris, jutges, historiadors o canonges, com en Tomàs, que ho va ser de la catedral de Tortosa. Sou la família dels tortosins, que dic jo, Ho sou? Teniu un algo? Sí, que l'Olita també hi té. Sí, també. Vinga. Per molts anys. Això mateix. En Joan ja fa molts anys que es va traslladar a Barcelona, però manté un estret contacte amb la terra on va néixer, sobretot a l'estiu i molts caps de setmana, com avui, quan baixa amb la família a la casa que tenen a Sant Carles de la Ràpita. La sopa freda s'hauria de fer de més dureta perquè si no no estarà freda a l'hora de dinar, i avui és un dia molt calorós. Molt calorós. Després, el que vam acordar que faríem, després de lo que vam mirar aquí en estos llibres, són musclos, que ja saps que ara estem a la temporada dels musclos aquí, a la Bahia, que són molt bons, musclos al vi blanc segons la recepta d'esta senyora. Això ho faré jo. Què? Com ho teniu, això? Bé? Vinga, em vaig al despatx. Vale, doncs molt bé. Doncs nosaltres m'anarem a la cuina, no? Sí, i... L'Helena, la dona d'en Joan, i la Conxa, la seva cunyada, tindran avui molta feina a la cuina.
Preparen una trobada amb una part dels O'Callaghan i s'han proposat fer un menú irlandès, però sense perdre la personalitat dels productes locals. Suerte, cosina. Sí, aquesta calorada. Totes dues famílies comparteixen finca a Sant Carles, de manera que amb els anys s'ha convertit en un lloc ideal per fer-hi trobades familiars. Abans d'entrar a les dues cuines i conèixer els plats que la Conxa i l'Helena s'han repartit, ens acostem al despatx d'en Joan per saber alguna cosa més dels seus orígens irlandesos. Allà ens trobem amb l'escut, amb l'om i el llop que ja coneixem, una il·lustració que representa Cornelius O'Callaghan, que va ser qui va encetar la genealogia catalana a començaments del segle XVIII i també amb una estranya vara o bastó. Un tal McCarthy, que teòricament devia ser un grau més de l'organització feudal, doncs em va donar una vareta de Hassel, que no sé què és ben bé, em sembla que és l'Avellano o alguna cosa així. I llavors això era una mica el símbol de mando que m'entregava el senyor feudal més potent. Un símbol que convertia en Joan en cap del clan dels O'Callaghan d'arreu del món. Una herència que va rebre del seu pare i com a descendent directe d'anteriors caps, segons la llei sàlica que els designa. Els O'Callaghan, nom original en gaèlic, haurien ocupat part del territori del sud del país que s'agruparia més tard sota el comtat feudal de Munster. Tenir alguna reunió un cop o dos a l'any a Irlanda i tal, et manté una mica viu els llaços de pertenença amb alguna cosa que si fa moltes generacions que ja no tenim res que veure. El cas d'en Joan no és l'únic. Dintre del Consell de Caps de Clan també n'hi ha d'altres, a Espanya mateix, a Portugal, a França o a Austràlia, hereus dels èxodes migratoris que es van produir a Irlanda, la majoria al llarg del segle XVIII. Aquest és el meu fill i aquest és el meu net. En Joan ja ha anomenat el Nautanis, que és com se'n diu de qui ha de ser futur cap del nom. Serà el seu fill gran, que es diu com ell, i que sembla, com el petit Joan Antoni, haver recuperat la fesomia més irlandesa. Hi ha llet i nata, això ja n'hi ha prou, llet i nata amb una pell de llimona molt gran. Ja fa una estona que la Conxa ha començat a fer la seva part del dinar. A més de la llet i la nata a parts iguals, amb la pell de llimona i l'api en una altra olla hi fa un ruix, una base de mantega amb farina. Està fent la sopa freda que abans li hem sentit comentar. Amb farina fred. S'hi afegeix un brou de pollastre i després de coure uns quants minuts l'ametlla mòlta. Al segle XVIII, l'època en què surt aquesta recepta, les ametlles eren molt preuades, especialment a les cases benestants que es podien permetre pagar el preu de la importació d'aquest producte mediterrani. Semblant estatus culinari tenien els creixens, que en canvi eren molt abundants a l'illa. La Conxa ens explica que l'Estat permetia que les viudes sense ingressos els recollissin per poder-los vendre. Els anglesos trobaven que era una d'aquestes herbes estranyes que es mengen els irlandesos, no vam pensar perquè no tenien res més, però en realitat avui en dia estan apreciades a tota Europa. Vull dir que La Conxa s'ha informat sobre la preparació dels biolair, com se'n diu en gaèlic d'aquesta herba que creix salvatge a l'oest d'Irlanda, prop dels rierols d'aigua clara, i també sobre molts altres productes, receptes i històries gastronòmiques per les quals s'ha anat interessant amb els anys, alhora que la família anava reconstruint i consolidant els seus orígens. Per nosaltres tenia afegit tot aquest interès sentimental que encara en tenim, no? Però reconec que només som com uns aprenents de tot això. Jo vaig tenir una professora d'anglès, que era irlandesa, i em va donar, sobretot em va contagiar una mica, em va encomanar una mica aquest interès per la cuina irlandesa. La sopa de creixens es pot prendre calenta, però la veritat és que avui la calor que fa demana que sigui més aviat freda. El més important per fer aquest altre plat és que els llenguados, el peix que ha triat la Conxa, siguin ben frescos. Als irlandesos, com aquí, els agrada apreciar el gust del peix i en aquesta recepta tan sols porten suc de llimona, sal, pebre i una mica de mantega i es couen al forn. El toc més irlandès és aquesta mantega que la Conxa ha preparat prèviament, barrejada amb julivert molt picat i que acompanyarà el plat a taula.